Al febrer, Artur Mas es va reunir per primera vegada amb el Consell Assessor per a la Reactivació Econòmica i el Creixement, presidit per l'empresari Salvador Alemany. Un mes després, el Consell ha elaborat un document que servirà de model per a la cimera anticrisi que divendres reunirà polítics, empresaris i treballadors. El més destacat de l'esborrany és el nou tipus de contracte únic que es proposa i que acabaria amb la dualitat dels contractes indefinits i els temporals. Aquest contracte equilibraria la seguretat de les noves contractacions, és a dir, buscaria un punt mig entre les indemnitzacions que ara s'estipulen pels contractes indefinits i les dels temporals. La lluita contra l'atur continua sent la primera prioritat, però govern i oposició ja preveuen que amb una reunió no hi haurà suficient per resoldre el problema estructural de Catalunya. I crec que molt probablement, donada la premura de temps i la insuficiència de la documentació, no n'hi haurà prou amb la sessió de divendres i és més que probable que aquesta cimera hagi de tenir continuïtat si volem tots que tingui l'efecte que ha de tenir de clima, de confiança i de seguretat per part de la ciutadania en els seus governants i en el conjunt de les forces polítiques. Jo espero que aquest bon ànim es pugui traslladar. Nosaltres des del govern hi farem tot el possible. Espero que serveixi i si realment serveix, lògicament això ha de tenir una continuïtat en el futur. Que aquesta experiència inèdita, que no s'ha fet enlloc de l'estat espanyol, que farem a Catalunya, i amb això serem capdavanters, que aconseguim donar un bon senyal a dintre de Catalunya i un senyal també de confiança de cara a aquella gent que ha de crear riquesa, que són els que ens han de treure d'aquest pou on estem. Divendres també es debatrà sobre la necessitat del copagament en certs serveis públics que no siguin bàsics, a la necessitat d'apostar per un sistema financer similar al concert econòmic basc o amb la prioritat de lluitar contra l'economia submergida, altres dels punts clau per sortir reforçats de la crisi que el Consell Assessor ha traslladat als parlamentaris.